i moltes gràcies sobretot per haver vingut. La veritat és que a nosaltres ens fa molta il·lusió. Dins del projecte de l'IIT, Tuxal és un dels partners que porta les proves pilot i per tant, com a tal, i també perquè ens ho demana l'IIT, ens toca fer un workshop i explicar una mica una visita tècnica, un workshop visita tècnica, que el que farem és primer fer unes quantes presentacions aquí, que el Carles ens explicarà què és Tuxal, perquè segurament els que esteu involucrats al projecte sabeu que sí que és una empresa d'autobusos, però ens explicarà una mica què és Tuxal, d'on venim i què fem. I després l'Héctor ens explicarà també una mica la part de l'electrificació, sobretot la part de cotxeres de l'àrea metropolitana, i després ja passarem al bloc pròpiament del projecte i el Martí Massot de l'IIT ens explicarà així en 5-10 minuts, hem fet però com presentacions molt curtetes, 2 minuts. doncs 2 minuts, quins són els papers d'aquests projectes d'innovació a dins de l'IIT, com estan pensats i quin futur tenen, i en el cas concret de l'Ultimate quin paper té. I després el Miquel ens farà una explicació també breu de què és el projecte Ultimate pròpiament, i el Didac i el Juanjo d'Idiada, que són els que estan desenvolupant l'eina, també ens explicaran una mica què és aquesta eina, que en el fons és la finalitat de tot aquest projecte. El que hem organitzat és que primer farem aquestes presentacions, després farem tot el que és el bloc de preguntes i respostes, el farem de peu dret, hem portat 4 begudes i alguna per menjar, i quan estiguem baixarem a baix a veure els autobusos elèctrics i la recàrrega dels autobusos. Ens han ofert també de fer una volta amb el bus elèctric, Raül han dit que sí, la majoria, per tant anirem a donar una volta amb el bus elèctric. Tota la sessió la gravarem perquè després d'aquí s'ha de tirar un vídeo que es penjarà a la web de l'Ultimate, que estarà subtitulada en anglès i que anirà agafant trossos de la sessió. Doncs Carles, si ens expliques una mica... En Carles Fàbregas és el director general de Tuxal. Com vulguis, de peu, potser, no? Com estiguis més fort. A veure... On està el que no veig el cursor? Perdona, Anna, el cursor, que no veig que aquí... Aquí. Bueno, la presentació que us faré, bon dia a tots, la presentació que us faré està aquí en castellà perquè la faré en català. Explicar-vos una mica les nostres peculiaritats, perquè suposo que molts ens podeu conèixer com a empresa, el Tuxal, però saber una mica el que som i el que fem és potser més desconegut, no? A veure, Tuxal és una empresa d'economia social, és una empresa que actualment té gairebé 1.000 treballadors, i quan dic que és una empresa d'economia social ho dic perquè la propietat de l'empresa és una part important d'aquests treballadors, és a dir, pràcticament en aquests moments l'empresa té 850 accionistes, és a dir, que dels 1.000 treballadors 850 són accionistes, i els que no ho són fonamentalment és perquè són treballadors que encara estan en una situació laboral d'eventualitat, que no tenen la possibilitat encara de ser accionistes de la companyia, però en el moment que siguin ja treballadors en contracte indefinit poden adquirir la condició d'accionistes comprant accions, no? Llavors, això ens fa ser una empresa que és una mica diferent a la que podem estar habituats, que sigui habitual, perquè al sector del transport hi ha empreses o grups familiars i hi ha grups que són empreses públiques, potents també, com seria el cas de TMB, que són propietat d'una administració pública, i nosaltres no deixem de ser una tercera via. Jo sempre dic que Tuxal com a tal és una empresa que seria una cosa bastant semblant a una cooperativa, no? Però no som ben una cooperativa. Les cooperatives, el capital està en mans a parts iguals de tots els treballadors
I aquí som una societat anònima laboral que té òrgans de govern semblants als d'una societat anònima, però en canvi la Junta General d'Accionistes la formen aquests 850 treballadors, no? Això fa també que la nostra visió, la nostra missió i els nostres valors de fet tinguin una mica aquesta taca d'economia social, no? I la nostra missió, això ho voldria també manifestar perquè conegueu una mica més l'empresa, som una empresa de serveis, de transport de persones i serveis generals afins, de gestió ètica, l'ètica la posem molt pel davant en el nostre ADN, eficient, sostenible i socialment responsable d'acord amb els nostres valors. I els nostres valors, que són valors escollits per tots els treballadors, els van definir en 5: honestedat i igualtat, excel·lència, compromís, servei i solidaritat. Si us fixeu, el primer i el darrer, honestitat i lleialtat i solidaritat, és el que com volem que siguin les relacions entre nosaltres com a accionistes. I llavors, tenint en compte que fem un servei públic, l'excel·lència, el compromís i el servei són una part molt important del que nosaltres volem fer en el nostre dia a dia, no? I la nostra visió, doncs, volem ser una empresa de referència del sector pels nostres estàndards de qualitat, de fidelitat, d'eficiència i condicions de treball. Bàsicament perquè sapigueu quina és la nostra activitat que sustenta pràcticament el 100% del nostre volum de negoci, tenim 2 concessions. Una d'elles la tenim des de l'any 85, l'hem anat renovant diverses vegades, que és la concessió del Barcelonès Nord, que és el que posa aquí xarxa diurna, que la forma 29 línies, que cobreixen el Barcelonès Nord, Montgat, Tiana, Montcada i Reixac, i algunes línies de penetració dins del casc urbà de Barcelona. I tenim un altre contracte, que és el servei Nitbus, que és un servei que també cobreix aquest mateix territori i pràcticament 2/3 del municipi de Barcelona. La xarxa nocturna de Barcelona pràcticament l'operem nosaltres amb un 65% i l'altre 35%, que és la part més propera, ja anant cap al Baix Llobregat, l'opera un altre operador, en aquest cas Mont, que recentment ha estat adjudicat el seu servei a l'empresa Avanza. Però el nostre territori el formen aquestes 2 concessions, que ja us deia, una d'elles la gestionem des de l'any 85, que és l'any que es va crear l'empresa, i el servei nocturn l'estem prestant també de forma ininterrompuda des de l'any 1991. És a dir, que ja també fa 30 anys que gestionem el servei nocturn. Les concessions, perquè veieu una mica l'àmbit territorial, no? El servei diurn, aquí veieu que és un servei que opera doncs, fonamentalment Barcelonès Nord, ja veieu Sant Adrià, Badalona, Santa Coloma, Tiana i Montgat, i a Maresme Sud, amb una petita entrada també a Montcada i Reixac, i aquestes línies que us deia de penetració a Barcelona, amb finals a la plaça Urquinaona, a l'Hospital de Sant Pau, i aquesta concessió mobilitza l'any, amb xifres de l'any 2019, per treure una mica l'efecte Covid, 36 milions de viatgers, 11 milions de quilòmetres de servei, 29 línies, 269 quilòmetres de xarxa, 390.000 habitants, si no incloïm l'efecte de viatgers que puguem tenir residents a Barcelona, i amb una flota de 229 vehicles. La xarxa nocturna, doncs també per donar unes macroxifres, 6.300.000 viatgers, l'any 2019 va ser un any rècord en el transport nocturn, es van portar més viatgers que mai, 3.700.000 quilòmetres de servei anuals, amb 12 línies, 247 quilòmetres de xarxa, i servint ja un territori, aquí sí que ja incloïm l'efecte que té dins de Barcelona, de pràcticament 2 milions d'habitants i 98 vehicles. En total, les xifres quines són? Doncs, en quant a plantilla, l'empresa té una plantilla de 235 treballadors, pràcticament 1.000, són 14.700.000 quilòmetres anuals de servei, 42 milions i mig de viatgers, una xarxa operada de 516 quilòmetres, 327 vehicles, que els tenim en unes cotxeres. Una part són aquestes instal·lacions d'aquí, que són propietat de l'Ajuntament de Badalona, però que és una cessió d'ús que l'àrea metropolitana la cedeix a l'operador, i tenim unes cotxeres pròpies, també al costat de l'autopista, entre Montgat i Badalona,
que són les cotxeres importants que en aquests moments pràcticament alberguen el 75% de la nostra flota. I si veieu, clar, l'evolució del que som ara al que érem a l'any 85, doncs les xifres pràcticament s'han multiplicat per 4. A l'any 85 teníem 11 milions de viatgers, 3 milions de quilòmetres de servei i 74 autobusos, no? Que ara s'han convertit ja en 327. I perquè tingueu una mica els volums de facturació també de la nostra activitat com Tubsal, doncs estem al voltant dels 65, 70, fins a 80 milions en funció també dels quilòmetres de servei que es presten i en funció, clar, aquí hi ha l'eventualitat del que ha passat l'any 2020, que si us fixeu la xifra baixa d'una forma relativament important respecte a l'any 2019 perquè va haver una reducció de servei relativament important. La nostra flota, que és una dada interessant que crec que sí que val la pena esmentar, d'aquests 327 vehicles tenim ja 142 vehicles, entre 130 que són híbrids i 12 elèctrics que ja no utilitzen al 100% energies d'origen fòssil. Ens queden encara 185 vehicles dièsel, però realment estem en un procés de substitució i d'evolució cap a vehicles elèctrics i vehicles híbrids que és molt important, s'està accelerant molt aquests darrers anys, no? I la flota també, en quant a les seves dimensions, és molt variada. Tenim vehicles articulats, 41, hi ha un predomini important de vehicles estàndard i de midis, i també tenim alguns vehicles micros. Insisteixo, com ja he dit al principi, que per nosaltres la responsabilitat social és un aspecte fonamental. Prova d'això és que estem alineats en tots els objectius del Pacte Mundial de Nacions Unides i de fet és un tema que el tenim molt present en el nostre dia a dia. Tot el que és compromís, transparència i participació són aspectes que formen part del nostre quefer diari, no? Això també ho tenim integrat, la responsabilitat social, doncs, en tot el nostre sistema integrat de gestió, que estem certificats tant en temes de qualitat com d'empresa saludable. Llavors també tenim una divisió de transport sanitari. De fet, gestionem el transport sanitari de la província de Sòria i de la província de Cuenca, amb dues empreses també que són nostres, al 100%, NAS, que és Noves Ambulàncies de Sòria, i una UTE, que és Ambulàncies de Cuenca. I llavors tenim 4 empreses que ens presten uns serveis complementaris, però també que treballen per altres empreses, terceres empreses, que són d'una banda la consultora Cinesi, una empresa de serveis informàtics que es diu Source System, una empresa que fa publicitat comercial i suports publicitaris que es diu Teletransfer, i una agència de viatges que dona servei als treballadors però també a externs, que és TGT Travel. Amb això mobilitzem en el conjunt del grup 1.500 persones i també, clar, el volum de serveis amb una flota total de 626 vehicles, incloent ambulàncies, incloent tota la flota que té Transport General Olesa i Masats, és a dir, que tenim una taca dins del territori força important, no? I en quant a volum de facturació, ens movem a unes xifres de facturació que si agafem l'any 2019 com any de referència abans de l'efecte de la pandèmia, estem en 132 milions de facturació anuals. Dit això, insistir-vos, som una empresa que té les seves peculiaritats, som una empresa que de fet ens interessa, la nostra prioritat són les persones, i som una empresa que també estem molt obertes a retornar a la societat el que rebem d'ella, no? En aquest sentit, som una empresa que tenim una implicació molt important amb el territori, amb la ciutadania, som una empresa molt arrelada a Barcelona Nord. De fet, no fa ni 2 hores que teníem aquí l'alcalde de Badalona que ha vingut a fer un conveni amb nosaltres perquè ens ha dit unes carrosses per la cavalcada de Reis, i és una prova més del tipus d'empresa que som, no? Una empresa que volem estar molt a prop dels ciutadans i prestar, i això ho tenim molt clar, un servei a la societat i a les administracions, en aquest cas l'àrea metropolitana. Aquí prestem servei a través dels contractes que gestionem nosaltres, no? Molt ràpidament, aquesta seria la presentació, no em vull estendre més, jo crec que tampoc es tracta avui que parlem més de Tubsal, però que sí que sapigueu 4 pinzellades de quin és el nostre
què fer diari. Moltes gràcies. Gràcies, Carles. Bones, soc Héctor Lagunilla, de l'àrea metropolitana de Barcelona. Jo estic en el Departament de Planificació del Transport. Llavors us vaig fer una petita pinzellada del que seria el plan estratègic per part d'AMB respecte a l'electrificació i una miqueta els projectes que tenim que engegar pròximament. Abans de començar, primerament farem una petita pinzellada molt ràpida de qual és l'àrea metropolitana i quina és i què abarca. L'àrea metropolitana abarca 36 municipis i tenen més o menys més de 3,2 milions d'habitants. És una de les més poblades i més grans d'Europa. I perquè us fegi una idea, la població de 3,2 milions representa el 42,7% de la població que hi ha a tot Catalunya. Llavors, perquè tingueu una idea, en un territori de 636 quilòmetres quadrats. Les competències i responsabilitats de l'AMB, dintre d'aquests 6 com a administració pública i dintre d'aquests 36 municipis, són diversos. Llavors, aquests són els 6 principals eixos que vertebren la nostra responsabilitat com a administració pública, que és un territori, el natural, les platges, la Collserola, en aquest cas, transport i mobilitat, planificació estratègica, una miqueta del desenvolupament social i econòmic i les relacions internacionals que portem. Respecte al transport i la mobilitat, perquè així tinguem una idea, nosaltres gestionem 212 línies de busos, 8 línies de metro i també portem el servei del taxi, que tenen actualment més de 10.500 llicències, i altres serveis que també tenim, que són el bus turístic o l'aerobús. Llavors, focalitzant-nos en el transport públic de buses, tenim gestionat, o està gestionat en dues formes diferents. Tenim, per un costat, un operador públic, que en aquest cas és TMB, que és un dels més grans d'Europa, que fa una gestió directa, i després tenim una gestió indirecta que ho realitzen empreses que estan operant al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona i que una d'elles és Tuxal, que està operant a la part al nord de Barcelona. Perquè tinguem una idea així molt principal d'alguns números d'autobusos que actualment tenim a la flota, nosaltres estem operant actualment amb 1.971 busos, i després d'aquests 1.971 busos, el 47,5% dels busos estan fent el servei amb una alternativa de combustió, com es diu, no em surt. Una alternativa o és elèctric o híbrid o d'aquest tipus. Per millorar el número d'autobusos i el percentatge d'autobusos que tenim d'alternatives com a alternativa d'híbrids i tal, nosaltres ens hem marcat com a deadline el 2024 i dintre del nostre PMU, Plan Metropolità de Mobilitat Urbana, l'adquisició de nous autobusos. Perquè us fegi una idea, fins al 2024 volem adquirir 500 busos. D'aquests 500 busos hi ha diferents tecnologies que volem implementar. Són 280 híbrids, 75 que són híbrids endollables i per últim 134 full elèctrics, tant estàndards com articulats. Llavors, el nostre target és tenir el 2030 el 100% de la nostra flota que sigui sostenible, dintre d'acord amb la normativa vigent que hi ha en Europa. Llavors, dintre de la gestió indirecta que nosaltres realitzem, i com ja hem dit, nosaltres tenim actualment dos cotxeres, en el qual estem realitzant la càrrega nocturna, i aquestes dues cotxeres són a Badalona, en la qual una ens trobem ara mateix, i una altra a Gavà, que està operant ara mateix Baixbus, però que pròximament operarà
Avanza. Llavors, en aquestes cotxeres en total tenim 25 busos elèctrics estàndards de 12 metres. Les característiques principals d'aquests busos que tenim, com he dit, és overnight, i aquests busos són de 12 metres, amb una bateria aproximada de 350 kWh, i llavors els busos que tenim en aquestes cotxeres són 17 Irizar i 8 Beide. Aquí tenim 12 autobusos elèctrics fulelèctrics. Llavors portem aproximadament 2 anys de servei amb aquests autobusos. Llavors ara, com he dit prèviament, hi ha dues cotxeres que són Gavà i Badalona, en la que ens trobem actualment, que és la de Badalona. Hem realitzat una primera fase, que és la que es troba executada, i és la que hi ha 12 places d'aparcament, en la qual hi ha 12 recarregadors elèctrics, cadascun amb 100 kWh de potència. I després hi ha una segona fase, que s'engegarà pròximament, que en aquestes setmanes, que és per realitzar i per ampliar aquesta càrrega elèctrica i poder arribar a 35 places elèctriques de càrrega, també plug-in, endollable, també amb 100 kW. Nosaltres volem arribar, el target per arribar, o el deadline per arribar a la finalització d'aquesta fase 2 és al juny del 2022, a l'últim semestre, amb un pressupost, com veieu aquí, de 604.000 euros. Abans de la visita, com teníem una visita, he volgut tenir una vista general del que és la cotxera actualment. Aquesta és la cotxera actualment que tenim, i llavors així veureu una miqueta. La zona verda que veieu és la primera fase, en la qual es veu una petita marquesina, i aquí és on es fan actualment la recàrrega dels 12 autobusos de full elèctric que tenim. Les altres zones blaves són on engegarem la nova proposta de projecte, amb la localització de les noves càrregues elèctriques d'autobusos. Llavors, aquí ens concentraran les 23 noves places per fer la totalitat de 35 places que volem tenir al juny del 2022. Aquesta zona lila és on tenim ara mateix, on estem ubicats ara mateix fent aquestes presentacions, i a més on estan l'organització i tota la gent de manteniment de Tuxal. En aquesta zona potser en un futur es fa parlar d'una tercera fase per la localització de 23 noves places elèctriques en règim de càrrega nocturna. Això és una petita presentació del que realment s'està realitzant a dia d'avui, com s'està carregant els autobusos. No es realitza com a pantògraf, com en el cas de TMB, sinó es realitza amb sistemes endollables, i una miqueta és com es fa la transformació d'aquesta energia i com es carrega actualment en els autobusos. Per últim, només volia comentar i afegir que no només nosaltres estem en el plan estratègic d'ampliació de tema elèctric, no només és l'overnight a fer la càrrega nocturna a cotxera, sinó que volem desenvolupar la càrrega d'oportunitat, principalment perquè volem fer una miqueta també com fa TMB, que és realitzar amb autobusos de 18 metres aquestes línies, degut que actualment no existeixen autobusos amb 18 metres en càrrega suficient, amb bateria suficient per fer aquest règim d'overnight. Aquestes línies es concentren principalment en el Barcelonet Sud, en aquest cas Gavà i Castelldefels, en aquest àmbit, encara que també hi ha altres línies dintre de Barcelonès Nord en el qual s'estudien. Aquesta línia és la línia M8, que és una nova línia, que és el Metrobús, que engegarem fruit de la realització d'un projecte que actualment s'està realitzant, que és dintre de la C245 entre Castelldefels i Cornellà, que estem posant tota aquesta, són 18 quilòmetres en el qual ja s'està implementant un carril bus, quasi com es podia parlar d'una BRT, i llavors aquest és el nostre projecte potser més estàndard per implementar aquest projecte de càrrega d'oportunitat. Altres línies que hem pensat o hem considerat d'implementar aquesta electrificació és la L46 i la SB1, i estan, com he dit, ara actualment estan en la redacció dels projectes per implementar aquestes línies. I amb això acabo. Moltes gràcies. Gràcies, Héctor. Primer de tot, moltes gràcies per
Ultimate. Per mi és un plaer estar aquí presentant això, perquè soc de Badalona i a Badalona agafar el bus en diem agafar la tussa. Per tant, la veritat és un lloc bastant perfecte per venir a parlar de càrrega elèctrica d'autobusos, en aquest sentit. Dit això, potser canvio l'anglès perquè si està gravat o... No, perquè com que tot és en català farem subtítols. Sí. Doncs, bueno. Ho farem tot amb subtítols, sí. Aleshores, dit això, entenem que l'e-Ultimate és un projecte, diguéssim, bastant exemplar en el sentit del tipus de projectes que financem des de l'EIT Urban Mobility, els projectes d'innovació, i diria bàsicament el per què, doncs, per 3 raons. La primera per temàtica, EIT Urban Mobility com a comunitat d'innovació finançada per la Comissió Europea. El principal objectiu de EIT Urban Mobility és fer espais urbans més habitables a través de la innovació en mobilitat sostenible. I com ho fem això? Doncs ho fem finançant projectes sobretot en diverses àrees, però en particular en temes d'electrificació del transport públic. Per què? Sabem que a dia d'avui el transport emet una tercera part dels gasos dels greenhouse emissions contaminants, un dels principals contaminants de les àrees urbanes, i per tant l'electrificació i en especial l'electrificació del backbone, de la cadena principal del transport, que és el transport públic, és una prioritat. Segon, per què? Doncs perquè és un exemple de cooperació públic i privada. Veiem aquí diversos actors, tenim en el projecte l'Ajuntament, l'AMB, però també tenim empreses privades i també universitats treballant conjuntament. I tercer, no només a escala catalana, a nivell espanyola o a nivell d'àrea metropolitana de Barcelona, sinó el mateix pilot que s'està duent a terme aquí s'està replicant a altres zones d'Europa, com ara per exemple Portugal o Hongria. En aquest sentit, només comentar el per què requerem aquest tipus d'events. Jo diria que l'important aquí en els projectes d'innovació en especial no és tant diguéssim, la part de fer deliverables o la part de fer pura recerca, sinó la part de fer pilots, fer demostració, més o menys entenc el que estem fent aquí ara. Per tant, entenc que és el perquè d'aquest event i de la meva part això seria tot. Vale, doncs gràcies, Martí. Perfecte, moltes gràcies. En nom és Miquel Estrada, soc el coordinador d'aquest projecte i en nom de tot el consorci donar les gràcies avui, sobretot especialment a Tuxal, que ens heu rebut, ens heu obert les portes i ens ensenyareu una mica la vostra estratègia de recàrrega, l'AMB també, per tota la participació, a l'EIT Urban Mobility pel finançament i totes les empreses també que participen i que estan desenvolupant el producte i tots els assistents. Bé, està clar que aquest projecte s'enfoca i s'engloba en una perspectiva de transició energètica, de canvi de paradigma de la mobilitat. Estem veient tot el tema de reducció de les emissions, obres les notícies i veus que totes les notícies estan relacionades, que si donen a baixes emissions, etc. I clar, que hi havia un tema molt pendent, que era sobretot el tema de l'electrificació dels autobusos, com a mitjans de transport públic, que encara estaven pendents de fer aquesta transformació i que l'estan fent en un temps en rècord. La qüestió, com s'ha dit, hi ha diverses tecnologies de recàrrega. Aquí estem veient tecnologies productives, bàsicament, però en altres arreu del món hi ha temes d'inducció, hi ha temes d'ultracapacitadors, és a dir, que no són bateries pròpiament, i que per tant cal donar eines que ajudin a la presa de decisions a persones que han de fer aquest salt, aquesta transformació, i empreses amb un temps bastant curt de temps, per poder prendre decisions eficients, amb sentit, i que d'alguna forma tinguin una repercussió molt positiva per tota la societat i el medi ambient. Per tant, l'estratègia del projecte bàsicament està enfocada a desenvolupar aquest sistema d'ajuda a la presa de decisions i el volem configurar com un software o una eina
agnòstica en el sentit de que no estigui lligada únicament amb un fabricant de vehicle. És a dir, prendrem dades de tots els fabricants, prendrem dades en diversos pilots, però la idea és que podem comparar si un overnight charging versus un opportunity charging, doncs en quines condicions és més favorable cadascun d'ells i donar aquestes recomanacions. Ja dic, basant-ho posteriorment en temes de consultoria sobre ja marques comercials, però en un primer estrat desvincular-nos d'aquests softwares existents que les empreses de construcció de vehicles, les empreses de vehicle manufacturers ja estan oferint i que només es cenyeixen a les prestacions de la seva pròpia marca i que no comparen amb les altres marques competidores. Per tant, ens hem basat, i crec que hi ha hagut una estratègia de realització de pilots bastant ambiciosa, amb 6 pilots, de 6 ciutats diferents, de 5 països de la Unió Europea. Aquí teniu bàsicament una mica les dades del projecte. El més important és veure un finançament directe al voltant d'uns 700.000 euros per part de l'IET, que això s'ampliarà posteriorment. El projecte només dura 9 mesos. Són projectes que, si heu participat anteriorment en projectes de la Unió Europea, els projectes de la Unió Europea, Horitzons 2020, Horitzons Europe, són molt més dilatats en el temps, i aquests projectes es basen ja en unes iniciatives que la tecnologia ja està pràcticament desenvolupada i el que es vol és justament escalar i comercialitzar nova tecnologia per fer, en definitiva, com ha dit el Martí, la vida de les persones molt més humana, molt més integrada en les ciutats. I el que sí que és veritat que últimament s'ha allargat el projecte 3 mesos per materialitzar aquestes tasques de comercialització, de testeig i de validació de la nostra eina. Aquí serien els partners. Com veureu, té sentit aquesta distribució, ja no només d'àmbit geogràfic, sinó també d'àmbit climàtic. Com tots sabeu, una part molt important, gairebé el 30% del consum energètic és qüestió d'orografia, climatologia, i per tant tenim països a l'est que avui, quan em toca anar a Hongria, estan a menys 2 graus, sota 0, no? Per tant, està bé tenir la performance, valorar aquests vehicles, com es comporten en situacions climàtiques més severes que aquí. Per tant, estaríem, com podeu veure, a Hongria, a Zalaegerszeg, un poble bastant petit, a 200 quilòmetres de Budapest, a Praga, tindríem també Milà, tindríem Badalona, Barcelona i posteriorment també Lisboa. I com podeu veure, un enfocament molt alineat amb aquesta idea de triple hèlix, en què hi hagi una aportació de l'empresa, d'indústria, amb una solució tecnològica potent. Després també el suport de l'administració local i entitats públiques per tirar endavant i desenvolupar el projecte, com també de les universitats i centres de recerca que tinguin una visió més objectiva i que puguin valorar al final si aquest projecte realment és interessant a nivell social. Aquesta seria l'estructura de tasques, de work packages típica, amb una coordinació, amb una fase, com dic, això és obligatori per l'EIT, Urban Mobility, de fer créixer la idea, és a dir, no quedar-nos només amb un petit demostrador, sinó intentar comercialitzar la idea, però bàsicament el projecte es nodreix d'aquestes 3 activitats bàsiques. Una que seria de valoració, és a dir, de definir el marc d'avaluació del projecte, que lidera Polimi, la Universitat Politècnica de Milà, Tuxal, que seria pròpiament el líder de la fase de pilots i que està, desenvolupant i controlant tots els pilots, i finalment l'empresa Idiada, que desenvoluparia aquesta eina amb totes les prestacions tècniques. Aquí tenim una mica l'exemple de quines tecnologies s'estan testejant. Hem intentat incloure tant overnight charging, com dic, com opportunity charging en diverses casuístiques de servei per tenir el màxim de valors en situacions diferents i poder prendre decisions robustes. I per tant tenim Milà, tenim Děčín, a la República Txeca, Praga és Děčín, un poble bastant al costat. Després tindríem Zalaegerszeg, que demà també hi ha un workshop. Posteriorment Lisboa, Badalona, que tots ho coneixeu, quina és la situació al dia d'avui, i després també Barcelona amb la línia H16, que també segurament ho sonarà. Per tant, 6 pilots que permeten publicar, permeten seguir aquestes prestacions del vehicle elèctric. Aquí tindríem una mica
la posada de llarg una mica ja de l'eina, és a dir, aquesta eina la tenim desenvolupada amb un format poc amistós, poc alineat amb l'usuari, i el que estem fent justament és testejar aquesta eina perquè en base a les dades reals puguem prendre decisions. Això ens ho explicaran més d'aquí un moment els companys d'Idiada, però bàsicament la idea que tindria d'aquesta eina seria que en base als requeriments de la línia, si una línia més llarga, més curta, amb pendent, sense pendent, en base a les condicions climàtiques d'aquell període i en base potser també fins i tot a la demanda esperada, doncs podrà identificar quina és l'estratègia de recàrrega més òptima per a aquella línia i també fer una planificació temporal dels recursos, és a dir, potser un dia doncs, has de començar a carregar els vehicles a les 12 del matí per poder-los tenir fins a l'última hora de la tarda i potser doncs, això a l'estiu i potser a l'hivern que no tens tanta demanda d'aire condicionat, doncs l'estratègia pot ser una altra, no? Depenent dels consums, etc. Per tant, en base a dades reals farem un tractament estadístic amb el que prendrem determinació en primer lloc de què consumeix un vehicle elèctric en diferents situacions i això ens ho explicaran més tard els nostres companys. Un altre apartat en què aquest Decision Support System, aquesta eina d'ajuda a la planificació, ajudarà els operadors a prendre decisió per cada línia quina és aquesta estratègia de recàrrega, quan s'han de recarregar els vehicles i on has de posar els carregadors, si és una opportunity charging al carrer o bé a la cotxera, quants carregadors has de tenir per fer front a l'estructura o a l'estratègia de recàrrega més òptima. Per tant, es quantificaran, tots ho sabem, passar una línia elèctrica gairebé sempre i sol suposar incrementar el tamany de flota perquè el vehicle ha d'estar més temps parat si no és opportunity charging, o bé posar més carregadors en una cotxera, per tant farem un scheduling i per tant també una programació d'horaris i després també quantificarem quan costa, que al final s'han de preparar els pressupostos públics o privats per fer front a una pla d'inversió a llarg del temps. I finalment, com he dit, tot això s'ha de comercialitzar. Nosaltres partim d'aquesta línia. Ja hi ha hagut ciutats que han començat i han fet els deures, però fixeu-vos que l'any 2018 només el 2% de tot el que eren vehicles i autobusos i autocars eren elèctrics, per tant encara hi ha un gran camp per recórrer i el que volem fer és justament comercialitzar aquesta eina amb la col·laboració dins del consorci, també escalar i fer una formació i oferir serveis de consultoria a aquelles ciutats que se'n puguin beneficiar. Potser ja Badalona ja ha fet un bon recorregut i amb l'AMB té una estratègia de recàrrega bastant ben definida, però hi ha altres ciutats, per exemple ara a l'est d'Europa, que estan començant i per tant aquestes eines els hi poden suposar un salt i un estalvi de temps i de pressupostos en el seu entorn. I a part de tot això també volem sobretot enfocar cap aquí, és a dir, per suposat que volem treure dades en temps real, per suposat que volem accelerar aquesta transició energètica i ecològica, volem fer també la comercialització de tot això, però al final també volem crear una cultura i una comunitat de ciutats i operadors, usuaris del vehicle elèctric i que aquesta eina sigui una mica el començament de posades en comú i d'intentar millorar tota aquesta tecnologia perquè tingui un retorn a la societat al màxim possible. Això no, crec que ja anem malament de temps, no m'hi vull dedicar més, però bàsicament l'eina és per les ciutats, pels operadors de transport públic perquè facin aquest desenvolupament el més ràpid possible i el més eficient possible. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bona tarda, soc el Direct Sabrià, enginyer de projectes de Plus Idiada, i dintre del projecte Ultimate soc el responsable del desenvolupament de l'eina, de la Decision Support Tool o eina de presa de decisions. Com hem vist en totes les altres presentacions, tots els operadors d'autobusos i organismes de transport intenten canviar-se a un model més sostenible de transport, en especial intenten electrificar les seves línies. Com que electrificar les línies no és una cosa que sigui molt fàcil de fer, sinó que requereix també una inversió forta i una infraestructura, és important tenir una eina de suport o una eina amb què recolzar-se. I aquest és el nostre objectiu, fer aquesta eina per tal d'adaptar, per saber quines són les necessitats d'aquests operadors, per saber què és el que necessiten per poder electrificar. En aquest cas, l'eina està enfocada més a l'electrificació de línies ja existents, o bé, si volem electrificar noves línies, també serà possible. Al final, l'objectiu d'aquesta eina
és que doni com a resultat el número de carregadors necessaris, el tipus de vehicle necessari per satisfer la línia i quin seria el tamany de la flota que necessitem per complir amb les necessitats de la línia. Llavors, el que seria l'eina aquesta està basada en 4 punts. Bàsicament, el primer punt seria la introducció de la línia, en el qual l'operador introduiria la línia que vol fer servir, que prèviament l'haurà gravat. Com ja hem vist prèviament, hi ha operadors que ja tenen línies que les volen preparar, i després amb aquesta línia el que farem serà, necessitem saber el que seria la longitud de la línia, número de parades i distància entre parades, entre altres paràmetres. Si tenim dades de orografia de la línia, millor, perquè això també contribueix en el consum del vehicle. Un cop tenim la línia, passaríem a una segona fase, que seria caracteritzar la línia ja amb nombre de persones, amb velocitats mitjanes, acceleracions mitjanes del vehicle i també quin tipus o quina estratègia de carregadors es vol fer servir. El que volem és que aquesta eina sigui una eina flexible, una eina dinàmica en què l'operador pugui anar simulant diferents situacions. Perquè podem plantejar-ho des del punt que l'operador comenci una línia des de zero o que ja tingui ja uns vehicles o tingui ja uns carregadors i intentar adaptar al sistema que té en aquesta nova línia electrificada. Llavors, quan tenim ja la línia interior de l'eina, l'eina ens durarà. Dins l'eina sí que trobaríem un petit model de simulació d'un vehicle, doncs sabríem quin seria el consum, quina seria l'energia necessària per satisfer la línia. Llavors, en aquest punt, l'operador ja sap quina és l'energia necessària, és a dir, el tamany de bateria del vehicle, i podria demanar a diferents constructors d'autobusos demanar quin vehicle se li ajustaria millor en les condicions de la línia. Però si no ho té clar, tindrem un vehicle semblant a la realitat. Llavors, sabem l'estratègia o les diferents situacions de càrrega del vehicle i què és de vehicle, ja podríem passar en el quart punt, que seria el tema de costos. És a dir, quins costos preveu l'operador i en funció de cada una de les situacions de càrrega i de vehicles poder tenir quin seria el cost mitjà. En totes aquestes dades, al final l'últim pas seria una calculadora i l'operador obtindria el número de carregadors, el tamany de la flota i el cost diari mitjà del vehicle. El que hem dit, el que volem és que aquesta eina sigui una eina flexible. Llavors, no ens centrem en una situació, sinó que anem en moltes situacions. Llavors, per tal que aquesta eina sigui més flexible a totes les necessitats, és on aquí ajuntem totes les dades que s'estan recollint d'altres ciutats, d'altres pilots, per tal de poder acabar de flexibilitzar aquesta eina. O sigui, no centrar-nos en una situació que és el que hi havia ara, sinó intentar preveure moltes situacions o quins factors poden afectar més en el consum. I per tant l'operador pot centrar més o pot personalitzar més el tipus de vehicle que necessita en aquest cas. I això seria l'objectiu de l'eina. Al final, amb les pròpies necessitats, amb les pròpies característiques de la ciutat, obtenir un relat més personalitzat de carregadors, de vehicles i de costos diaris d'operació. Vale, pues gràcies.